Jo vaig estimar l'obra de seguida perquè vaig veure el sofriment dels pares. Em vaig donar compte que era necessari ajudar-los i estimar-los tant com pogués, perquè el problema era dels pares. Les famílies les recordo que quan començaven no sabien massa on anaven. I és normal, clar que no ho sabien on anaven. Però no passava gaire temps que, buf, feien un buf, els pares, les mares feien un buf, saps, allò com una tranquil·litat, un agraïment, donant-te les gràcies, les gràcies perquè hi havia un lloc, una escola, doncs, creada així pels seus nens que la majoria havien estat tancats a casa sempre. Gràcies a Déu i els pares que hem sortit al carrer. Perquè si els pares continuessin tancant, l'únic que guanyàvem era això, que la gent molt tancada hi veia una meiga i perdèiem molt. És el que els diem als pares, home, és molt bo que vingueu, perquè primera que entre ells estaran bé i segona que donem a veure la gent que són gent com nosaltres. Un dia el metge del Sant Joan de Déu em va dir, mira, fins que no acceptis aquesta realitat no trobareu pau. Diu, mira, Marta, el dia que vaig entendre això, vaig arribar a casa i vaig dir, em canvia la jaqueta, tenim aquesta realitat, doncs a viure-la. Jo continuo amb la frase del Vilana, perquè doncs, els seus pares a la mort del Josep Maria, que el van poder acompanyar estant a Can Aleix, diu, és el millor regal, no? Oh, i tant. Que va donar la vida a poder tindre doncs, el Josep Maria. Quan un pare tens un problema, veure que un altre també el té, un pot explicar a l'altre i tu com ho fas i tu... Vull dir, és molt, molt agradable de que tinguis els altres pares a prop. La veritat és que sí. Tot ha anat sobre rodes més bé. Va començar amb molta misèria, diem, i ara va... Tot és molt maco.